la puta. En les ganes que tenia de venir a les reballes i tot tancat. Potser són totes al llit. Hola, maco. Mira, crec que crida tu. Segur que vol alguna cosa. Vine aquí, maco. Bona, el que es diu bona no està. Vaig o no vaig? Segur que vol parlar. No siguis ruc, fot-li cara, que avui te les portes. Vine, maco. La negra es tira de l'avió i xupi a tu per 5 euros. Collons, a més, està de revenjada. Quina gana. I això de tirar-se de l'avió? Quina modalitat és aquesta? La negra es tira de l'avió i xupi a tu per 5 euros. Jo xupi tu fort. No vegis, xupi de fort per 5 euros. Digue-li que sí. Jo convido, que n'hi ha penes. Tens canvi? La negra té canvi, no problema. Vine amb la negra. La negra et mostrarà com es tira de l'avió. I xupi tu fort. Jo t'espero aquí, no miro. Mira, la negra es tira de l'avió. Uau! Mai havia vist res així. I ara, xupi tu fort. Viva la Pepa! Fota-li. Està fet tot un cemental. Mai me l'havien sucat així. T'ha donat el canvi? Canvi. Res, no fa res. Sayonara, baby. Anem per drogues? Esclar que sí. Anem per drogues, que encara n'hi ha pasta. Res, com anar per drogues després d'anar-se'n de putes.